El divendres de la Festa Major d'hivern és sempre una jornada de contrastos. Els actes més institucionals s'entrellacen amb altres de menys protocolaris per tal d'anunciar per tots els racons del poble que arrenca un llarg i intens cap de setmana dedicat a commemorar el patronatge de Sant Andreu. Per bé que les activitats del dia es van orientar a tots els públics, el cert és que part del protagonisme es va reservar a la joventut salvatana. De tota manera, la diada va arrencar amb l'apunt més formal del cap de setmana, el pregó de Festa Major, que l'àrea de festes recuperava l'any passat amb Quim Masdeu, el cronista local. Enguany, i com no podia ser d'altra manera, l'Ajuntament va cedir l'honor a la colla gegantera de la Selva, que es troba immersa en la celebració dels 25 anys del Pòlit i la Madalena, la parella de gegants més jove de la vila. Davant un auditori del castell ple de gom a gom, Rosa Boqueres, Josep Ochoa i Josep Rofes, en representació de l'entitat, van tirar la mirada enrere per repassar dècades de falera gegantera salvatana. Des dels gegants centenaris fins al naixement del tupiner i la plegadora de Ballanes i amb ells la pròpia colla gegantera, passant per desenes de trobades arreu de la geografia catalana i moments i anècdotes per al record, com aquella celebració dels 10 anys passada per aigua que va obligar a traslladar les ballades de les colles al pavelló, així com l'accidentada caiguda de la Madalena a Maspujols, un viatge d'aniversari de la parella a Mallorca a bord d'un vaixell o el moment en què s'ampliava la família amb el rei Pepet de Bufilàndia. El discurs, amanit amb un pessic d'humor, va donar veu de manera simbòlica a un Pòlit i una Madalena que observaven el pregó des del mateix escenari del castell. No et fa gràcia tu que sempre portem la mateixa roba? Però les sabates, gairebé en cada sortida les canviem diverses vegades. Podem lluir bambes, espardenyes, botes, sandàlies, sabates... Ai, sí, és veritat. I una altra cosa. No sé per què amb algunes trobades que fem cap allà al maig o així, al fer la cercavila, ens fan córrer perquè diuen que no arribarem a temps per la Champions. Això sí, només quan juga el Barça, Per sort, no passa gaire sovint. Abans de cloure les intervencions, la colla va fer extensiva una crida indispensable per tal que els gegants de la Selva puguin seguir ballant per molts anys més. La mitjana d'edat de tota la colla és bastant alta i per portar els gegants necessitem sang nova i jove. Aprofitem aquesta oportunitat per animar a totes les persones que tinguin interès en conèixer des de dins el que és la falera gegantera que s'apuntin a la colla gegantera. En Pòlit, la Madalena, en Tupí, la Tupina, el rei Pepet de Bufilàndia i, sobretot, tots els infants de la Selva us ho agrairan. Després que els parlaments institucionals de la regidora de festes, Judit Fontanilles, i l'alcalde Josep Masdeu acabessin de completar l'acte, els assistents es van traslladar fins a la planta superior del castell, punt des del qual els membres de la corporació municipal donaven per inaugurada l'exposició de trencaclosques. Recuperant l'esperit col·laboratiu de la passada edició, en què diversos artistes locals van donar a conèixer el seu talent, en aquesta ocasió l'Ajuntament va demanar als veïns i veïnes de la Selva que rescatessin de les seves cases puzles en tota la seva extensió. La mostra permet contemplar petites obres d'art a peces que retraten des de paisatges naturals i urbans, personatges d'animació o animals. Fins i tot n'hi ha de tridimensionals, que trenquen amb les bases tradicionals dels trencaclosques i demostren que el poder de la creativitat no té límits. Tots ells són el resultat d'hores de feina i dedicació per part dels seus propietaris. En acabar el pregó i la passejada per l'exposició, des de la plaça de Sant Andreu es donava el tret de sortida a la segona cercabirra. La distesa iniciativa, promoguda des del teixit associatiu local amb l'Elefanteta Salvatana i la colla gegantera al capdavant, va voler posar el punt més irreverent a la jornada de divendres. Enguany ho organitzem entre la colla dels gegants i l'Elefanteta Salvatana, i consisteix en fer una miqueta de gresca, que la gent del poble s'ho passi bé per començar la festa major, i portarem un carret amb begudes, i tot el públic que es vulgui ajuntar a la festa està convidat a ajuntar-se a la festa i a comprar tota la cervesa que desitgin. Amb el rei Pepet obrint el pas, l'Elefanteta tancant-lo i al mig la xaranga van tocats marcant el ritme, la comitiva de la festa va emprendre la seva marxa descendint pel carrer Major fins al Portal de Vall, per seguir fins al carrer de l'Horta. El fred no va ser impediment perquè més d'un centenar de persones s'unissin a la gresca, i és que en altres coses potser sí, però amb ganes de passar-s'ho bé, els salvatans no els guanya ningú. El punt culminant del primer dia de la Festa Major el trobàvem al pavelló esportiu, amb un dels actes més multitudinaris del cap de setmana, un doble concert encapçalat per Doctor Prats.
Els plans dels terrassencs tornaven a passar per la Selva, aquesta vegada per presentar el seu quart llarga durada, Pel Cantó Bo, un recull de cançons festives que fusionen estils com el trap, la rumba i l'electrònica. Durant l'hora i mitja de concert no van faltar tampoc els temes més recordats del grup, com Ara, Caminem lluny o Les nits no moren mai. El concert d'aquest divendres va tenir un component més especial que la resta, no només pel fet de tornar al Camp de Tarragona, terra d'acollida per Doctor Prats, sinó perquè va ser el darrer abans d'encarar una breu gira per les 4 províncies catalanes que servirà per tancar una etapa vital pel grup. Després de 4 discos, després de més de 500 concerts, després de totes les experiències que hem viscut, creiem que havíem d'agafar una miqueta de perspectiva, d'aturar-nos una miqueta i de plantejar el futur de Doctor Prats d'una manera diferent, no? Perquè sempre era com acabàvem la gira i ja ens posàvem a gravar disco, una altra gira, i teníem molt poc temps i els timings estaven com molt marcats. Volíem trencar aquesta dinàmica i de fet ens parem dels escenaris, però nosaltres seguirem treballant a dins l'estudi i preparant com ens imaginem el Doctor Prats del futur. Amb la mateixa energia que Doctor Prats, el grup de versions La Cosa Nostra agafava les regnes de la nit. La veterana banda va saber tocar les tecles necessàries per convertir la vetllada en una festa que va posar el pavelló cap per avall. Interactuant constantment amb el públic i exhibint un gran ventall d'instruments que va dotar el concert d'una sonoritat única, els músics van recordar cançons d'avui i de sempre. A DJ Astèrix se li va demanar la més difícil de les tasques, aconseguir allargar la festa fins ben entrada la matinada. I tal com podem veure en les imatges que il·lustren la notícia, el jove punxadiscos va complir i amb escreix l'objectiu.